Moltes gràcies. Bon dia a tothom, tant els que esteu aquí presents com totes aquelles persones que ens esteu veient en pantalla. Com és degut, doncs, moltíssimes gràcies tant a l'Escola d'Administració Pública com a la Direcció General, doncs, per haver-me convidat i donar-me, doncs, l'oportunitat d'explicar una o d'aproximar-vos una mica les novetats de la llei de contractes. La meva exposició, us avanço que no teniu PowerPoint, he intentat dividir-la en diverses parts. Com bé us deia la directora, em toca la part de l'àmbit d'aplicació objectiu de la llei. Primerament faré una part prèvia que em sembla molt important, on intentaré incidir en la necessitat de fer una correcta tipificació dels contractes. Fet aquesta prèvia, passarem al que per mi, i també ho remarcava la directora al principi de la jornada, és una de les grans novetats d'aquesta llei de contractes, que és la desaparició del contracte de gestió de serveis públics. A partir d'aquí donarem pas als dos grans contractes que d'alguna manera podem dir que són hereditaris d'aquest contracte de gestió de serveis públics, que serà la concessió de serveis i el contracte de serveis, i per tant continuaré l'exposició incidint molt en el que és la idea aquesta de transferència del risc operacional. Veurem quins criteris seran rellevants i quins seran irrellevants per poder definir aquesta transferència del risc. Si va bé, si anem bé de temps, intentaré donar algunes pinzellades o destacar alguns trets importants tant de la concessió de serveis com del contracte de serveis, el que a mi em sembla que són també novetats importants. Continuarem després amb el tema de la durada dels contractes, perquè és un altre dels canvis que cal tenir present. I si seguim tenint temps, doncs hi ha altres novetats referits a altres tipus contractuals que també m'agradaria, doncs, comentar. Començant, per tant, pel que us deia que seria el primer punt, que és com una prèvia, crec que és molt important incidir i recordar a totes aquelles persones que esteu o bé amb assessories jurídiques o bé amb unitats de contractació la tasca tan important que teniu, que tenim, de procedir a fer una tipificació, una qualificació correcta dels contractes. Sembla una tonteria, sembla que el que estigui dient sigui una obvietat, però és una tasca d'una importància cabdal. Per què? Perquè depenent de quina qualificació nosaltres li donem a aquella prestació que volem recuperar del mercat, depèn de quina qualificació li donem, això determinarà tot el règim jurídic que s'aplicarà a tota la vida d'aquell contracte. Això determinarà tant com hem d'afrontar la fase de licitació i d'adjudicació, la fase de preparació i adjudicació d'aquell contracte, però també determinarà tota la seva vida, com l'executarem i com s'extingirà, si és el cas, aquell contracte. Això ens ho deia ja la Junta Consultiva d'Aragó amb una recomanació de l'any 2011, que ja el que ens deia és que los órganos de contratación deberán velar por la adecuada calificación de los contratos, ya que las consecuencias de una inadecuada calificación no legitimará un régimen jurídico que se aplique al mismo si es contrario a la debida calificación legal. Per tant, primera idea, és molt important determinar bé quin contracte estem davant. Segona idea, aquesta tipificació no serà pas una decisió discrecional nostra. No podrem dir, mira, vull amb bé de gust fer un contracte de serveis, però demà, com estic de diferent humor, faré una concessió de serveis. No. Aquesta tipificació està vinculada, i això ho coneixeu perfectament, a la llei. I amb aquesta mateixa línia, la Junta Consultiva de Contractació de la Generalitat de Catalunya, amb un informe de l'any 2010, a l'11-2010, ja ens deia que en la qualificació jurídica i en la tipificació d'un contracte, ens diu de forma molt clara, no hi pot haver-hi discrecionalitat en virtut de concretes conveniències, ni es tracta d'una qüestió d'oportunitat, sinó que és una expressió del principi de legalitat. Tercera idea lligada a l'anterior. Ens pot succeir que tinguem una qualificació formal d'un contracte, la qualificació nominal, però que a l'hora de la veritat això no ens coincideixi amb la qualificació real d'aquell contracte. El nom ens podrà servir com indici
de quin tipus de contracte estem tenint al davant. Però això no impedeix que hagi d'haver-hi sempre una tasca prèvia d'estudi i de reflexió. També ens ho diu això la Junta Consultiva d'Aragó amb un informe de l'any 2014, el 2-2014, que jo crec que qui tingueu interès és un d'aquests informes de lectura doncs, recomanable, que ens diu que la tipificació d'un contracte no pot resolver-se con la simple denominació que se li haya otorgado, sinó que exige un examen completo i detallado de su objeto. ¿Vale? Per tant, són principis, criteris que hem de tenir en compte. Quarta idea lligada. Quan qualifiquem un contracte, no ens podem limitar únicament a l'òptica de la legislació nacional, sinó que haurem de tenir molt present el dret europeu i la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Això ens sembla que tots els que estigueu en l'àmbit de la contractació us heu trobat alguna vegada, que ens va superbé tot el que són les directives, tot el que és la jurisprudència del Tribunal de Justícia, per acabar de conformar la qualificació d'un contracte determinat. I això què farà? Això farà que moltes vegades la norma europea s'acabi aplicant, inclús si la qualificació que correspondria segons la legislació nacional la contradiu. Acabarem aplicant la qualificació que hauria de sortir de la legislació i de la jurisprudència europea. Per tant, per mi això era una base, una prèvia, que crec que és important que tinguem tots presents, perquè també ens ajudarà a entendre els canvis que s'han produït amb la nova llei de contractes. Dit això, tant el text reforç de la llei de contractes, que ara abandonarem, com la nova llei de contractes, la 9-2017, sí que us he de dir que el criteri que han utilitzat per poder definir els contractes típics és aquell criteri que els delimita segons el seu objecte. És a dir, se'ns acaben definint els contractes dient és contracte tal, aquell que té per objecte tal cosa. És el criteri que ha utilitzat tant el legislador amb el text refós com el legislador actual. Dit això, com us deia, des del meu punt de vista, i veig que també és el que us deia la directora al principi, jo crec que tothom coincidiríem, una de les grans novetats de la nova llei de contractes és la desaparició, eliminació, deixem absolutament enterrat, el que era el contracte de gestió de serveis públics. Això és molt important. Penseu que el contracte de gestió de serveis públics ha sigut un dels contractes per excel·lència que ha donat lloc a moltíssims escrits doctrinals i ara ha desaparegut. I no solament perquè desaparegui el nom, no és que jo us digui, mireu, ara no li heu de dir contracte de gestió de serveis públics, ara li heu de dir contracte de l'interès general superlatiu. No, no és un tema de denominació, sinó que aquells criteris que fins ara eren rellevants, eren absoluts per definir el que era un contracte de gestió de serveis públics, passen a un segon pla o inclús, en algun cas, desapareixen. Durant tot aquests últims anys, el dret espanyol en matèria de contractes es basava en uns criteris, els insisteixo, centrals, rellevants, per definir què era el contracte de gestió de serveis públics. Els hem d'oblidar, han passat a un segon o inclús, en alguns casos, a un tercer terme. Quins criteris hem de tenir ara per superats? Doncs recordeu, fins ara, per saber que estàvem davant d'un contracte de gestió de serveis públics, el que sempre miràvem en primer lloc era si aquella prestació, si aquell contracte anava dirigit o no a la prestació d'un servei públic. Si la resposta era que sí, dèiem que bé, bingo, tenim un contracte de gestió de serveis públics. Ara aquest criteri ja no és un criteri rellevant, és un criteri que s'ha superat. I quines característiques definien en el seu moment la prestació d'un servei públic? Havia una característica molt important, que era la famosa publicatio. Havia d'existir una declaració conforme una determinada activitat constitueix un servei públic i queda assumida per l'administració pública. I una altra de les característiques que ens definien un servei públic
era l'existència d'un règim jurídic bàsic que atribuïa unes determinades competències a l'administració i unes determinades prestacions a favor dels ciutadans. Aquestes dues criteris que ens facilitaven la definició d'un servei públic, insisteixo, ara passaran a un segon o a un tercer nivell. I abans, en base a aquests criteris, no hi havia hagut cap problema, doncs, perquè l'Estat, la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, hagués considerat que eren contractes de gestió de serveis públics, doncs, per exemple, la recollida i transport per eliminar residus sòlids urbans, la neteja de xarxes municipals d'aigües a la pluja, un tanatori, les llars d'infants, la neteja de les platges. En aquest sentit, hi ha un informe de la Junta Consultiva d'Administració de la Generalitat de Catalunya, un informe de l'any 2003, el 5-2003, que juga amb aquests criteris, els analitza, el que us deia de la publicatio i del règim jurídic, per acabar entenent que el transport escolar col·lectiu era un servei públic i que, per tant, es podia reconduir a un contracte de gestió de serveis públics. Ara bé, si això ha sigut fins ara tota la història del dret espanyol, amb aquesta idea de centralitat de la idea del servei públic, tingueu en compte que ja el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja fa anys que no tenia tan clar que aquest criteri fos central. I així, per exemple, ja el 2004 hi ha una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, una de 18 de novembre, que ja ens deia que era irrellevant que un contracte servís o no per complir una funció d'interès general. I, com entenia el Tribunal de Justícia que això era irrellevant, va acabar qualificant com un contracte de serveis el que era un contracte de transport de residus. Per tant, el Tribunal de Justícia ja apuntava que això no havia de ser un criteri irrellevant. Penseu que a nivell de la Unió Europea això tenia la seva transcendència. Per què? Perquè si era el que nosaltres enteníem com a contracte de gestió de serveis públics, que a nivell comunitari li anomenaven més o menys concessió de serveis, quedava exclòs de les directives comunitàries. En canvi, si es qualificava de contracte de serveis, quedava absolutament regulat per el que eren les directives comunitàries. Però, per tant, primera idea, la novetat principal que jo crec que heu de tenir absolutament gravada és ha desaparegut el contracte de gestió de serveis públics, tant pel que fa al nom com pel que fa a aquells criteris que ens ajudaven a delimitar-lo. I bé, si desapareix el contracte de gestió de serveis públics, què és el que tenim ara? Jo crec que, d'alguna manera, el que podem dir perquè tingueu una mica les idees clares, és que aquest contracte de gestió de serveis públics ara o bé tindrem un contracte de serveis o bé tindrem el que és una concessió de serveis públics. Per tant, els dos nous tipus contractuals que ens trobarem seran aquests, o bé el de concessió de serveis o bé el de contracte de serveis. Però quin criteri haurem d'utilitzar ara? Jo us deia que ja no ens servirà el criteri aquest de que vagi adreçat a la prestació d'un servei públic. Ara, el criteri que serà rellevant, el criteri que haurem d'analitzar per poder qualificar un contracte o bé com a contracte de serveis o bé com a contracte de concessió de serveis, el criteri que serà bàsic, fonamental, serà aquell de si hi ha o no una transferència del risc operacional, que l'adjudicatari del contracte assumeixi o no assumeixi el risc d'explotació del servei. Quins elements no seran rellevants? Quins elements ens seran igual, ens en seran indiferents per poder definir si estem davant d'una concessió de serveis o d'un contracte de serveis? Serà irrellevant, tal com hem dit, que es pugui satisfer o no un interès general. Això ja ho hem dit que és irrellevant. Ens ho deia també una sentència de l'any 2005 del Tribunal de Justícia. Una sentència del 2005 ja també anava amb aquesta idea. També serà irrellevant
que es facin o no obres accessòries. Li hem de demanar un adjudicatari la prestació d'un servei, però li demanem que, a més, hagi de fer un seguit d'obres accessòries. Ens és igual. Això serà irrellevant a l'hora de definir o no el contracte. També ens ho deia el Tribunal de Justícia de la Unió Europea amb una sentència, la sentència ECOSET de l'any 2009. És irrellevant la durada del contracte. És el que us deia, la definició del contracte no ha de ser una tasca discrecional nostra. Que ens interessi que un contracte tingui 40 anys no ha de ser criteri per poder-lo qualificar com una concessió de serveis. Aquest no serà el criteri rellevant. Això també ens ho deia el Tribunal de Justícia de la Unió Europea amb una sentència del 2007. Què és el que també és irrellevant? Doncs que haguem de fer inversions inicials. Si per prestar aquell servei l'adjudicatari ha de fer un seguit d'inversions inicials, això també serà irrellevant. Això ens ho deia també el Tribunal de Justícia de la Unió Europea amb una sentència l'any 2005, però també ens ho va dir la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de la Generalitat en un informe relativament recent del 2014 on ens diu que el fet d'haver de realitzar inversions, diu, en si mateix no és un risc d'explotació. Diu, el risc estarà en tot cas en la incertesa que té l'adjudicatari de no poder recuperar aquelles inversions. No les podrà recuperar o bé perquè la demanda és insuficient o bé doncs, per altres circumstàncies. Però el que és important és que el risc no vagi lligat al sol fet d'estar fent unes inversions inicials. D'acord? Per tant, tot això són criteris que no ens serveixen, són criteris irrellevants per poder definir si hi ha o no transferència del risc operacional. I, per tant, quins són els criteris que sí que ens serviran? Mirem-ho des de dues perspectives diferents. Una, des de la perspectiva de l'objecte del contracte. Quan tinguem en compte l'objecte del contracte, si veiem que estem demanant la gestió de la totalitat del servei, si l'adjudicatari està assumint tot el que és la potestat d'organitzar i de planificar el servei, això segurament ja serà un indici prou rellevant per entendre que estem davant d'una concessió de serveis perquè estem transferint tot el risc operacional. Això ens ho diu també la Junta Consultiva de Contractació de la Comunitat Autònoma d'Aragó en un informe del 2014, el 4 del 2014, també per aquells que tingueu interès, és un informe d'aquells que ja tens totes les explicacions i la jurisprudència i la doctrina recollida. I aquí el que ens diu la Junta Consultiva d'Aragó, el que ens està dient és que el que és important és que hi hagi una unitat funcional susceptible de ser explotada, que es demani la prestació d'un servei íntegre o, si més no, d'un servei que és susceptible d'utilització autònoma. Quins altres criteris ens poden servir per saber que estem davant d'una concessió de serveis perquè hi hagi hagut una transferència del risc operacional? Ho hem vist des de la perspectiva de l'objecte del contracte, però també ho podem veure des de la perspectiva de la remuneració de l'adjudicatari. I aquí ve un criteri molt important. Si podem defensar que l'adjudicatari està cobrant una part molt significativa de la seva remuneració a través de l'usuari final, si això ho podem defensar, estarem davant d'una transferència del risc operacional. Podrem dir que l'adjudicatari assumeix el risc en l'explotació d'aquell contracte. Val? I això ha portat, per exemple, al Tribunal de Justícia de la Unió Europea a entendre que estàvem davant d'una concessió de serveis, per exemple, en l'explotació d'un pàrquing públic, perquè es cobrava de l'usuari, amb alguna altra sentència entenia que el servei de transport públic també era una concessió de serveis perquè havia transferència del risc,
això us estic parlant de l'any 2006, i una altra sentència de l'any 2005 on entenia també que l'explotació d'una xarxa de teledistribució també implicava la transferència del risc, i com aquesta es trobaria en altres casos. Per tant, jo us deia, hi haurà transferència del risc si podem assegurar que la remuneració ve de l'usuari. Però què passa en aquells supòsits en què la remuneració no ve de l'usuari, ve de l'administració, però resulta que l'administració pagarà segons el nivell d'utilització, el nivell de freqüentació d'aquell servei? Doncs pot haver-hi supòsits en què, malgrat que la remuneració no vingui de l'usuari, si el risc de l'adjudicatari està en què no sap quin nombre d'usuaris freqüentaran aquell servei, encara que qui acabi abonant sigui l'administració, podríem acabar definint aquell contracte com una concessió de serveis, perquè podríem acabar entenent que sí que hi ha hagut una transferència del risc operacional. Si ho teniu al cap amb la idea, un cas molt clar és un cas dels peatges, els famosos peatges a l'ombra, amb el shadow tax, on és l'administració qui està pagant a l'empresa concessionària. Això, evidentment, dona per una altra jornada, però solament us apunto perquè pugueu tenir elements per pensar. Podríem, tot això és cas per cas, arribar a pensar que si realment la remuneració del concessionari realment depèn del nivell de freqüentació, podríem pensar que estem davant d'una concessió de serveis. I això no ho dic jo, això ho ha dit també el Tribunal de Justícia, tot el que dic no ho he dit jo, ho han dit els tribunals, està claríssim. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea, amb una sentència de l'any 2009, que s'utilitza molt, quan es parla de transferir el risc, una de les sentències que sentireu parlar és la Erbaser, que és una sentència del Tribunal de Justícia de 10 de setembre del 2009. I on sortia precisament aquest exemple. Però què passa si realment la retribució de l'operador, de l'adjudicatari, depèn de l'usuari, depèn també del nivell de freqüentació d'aquell servei, però casualment l'administració ha establert mecanismes per poder compensar a l'adjudicatari la diferència d'utilització, de freqüentació del servei. Hi hauria o no hi hauria transferència d'aquest risc operacional? No n'hi ha. I el mateix, així, d'alguna manera, ho reconeix el Tribunal de Justícia de la Unió Europea amb aquesta mateixa sentència que us deia. Si l'administració acaba compensant el concessionari, doncs l'altre estarà molt tranquil, no tindrà cap risc, perquè encara que únicament tingui 4 usuaris, si l'administració li garanteix un tope, no hi ha risc en l'explotació del servei. Una altra sentència també molt recurrent és la sentència de l'assumpte Privater del 10 de març del 2011. I això que us deia de que si hi ha una compensació per part de l'administració fa que desaparegui la transferència del risc operacional va ser un dels motius pels quals el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, amb una sentència del 10 de novembre del 2011, amb l'assumpte Norma Decan, va entendre que, com s'estava compensant el prestador de servei totes les pèrdues que tenia derivades de l'explotació d'aquell negoci, doncs no hi havia risc, ni havia transferència del risc. Altres elements que ens ajudaran a veure o acabar de determinar si hi ha una transferència del risc o no. Un podria ser, doncs, que l'operador, que l'adjudicatari, s'hagi d'enfrontar a la competència d'altres operadors. Un altre, doncs, que l'oferta i la demanda no estiguin ajustades, que hi hagi un desequilibri entre l'oferta i la demanda. Un altre element que podem tenir en compte, la possible insolvència d'aquells que reben el servei. Jo cobro de l'usuari, però si l'usuari acaba sent insolvent, sí que estic realment assumint un risc en l'explotació d'aquell servei.
que els ingressos no acabin de cobrir amb la seva totalitat les despeses d'explotació, que es deriva una responsabilitat molt gran en el cas d'un perjudici que jo pugui causar quan presto un servei de forma irregular. Són alguns dels criteris que es poden tenir en compte. I què passa, ja o no hi ha transferència del risc, en aquells casos que sí que cobrem de l'usuari, que sí que depenem del risc, o millor dit, del nivell d'utilització d'aquell servei, però que resulta que és un servei que està configurat jurídicament de tal manera que és d'utilització obligatòria per l'usuari. Vale, d'acord, si no bevem aigua, l'altre no cobrarà. Però estan obligats a beure aigua i a fer-ho a través d'unes xarxes de distribució d'aigua prèviament establertes. Doncs en aquest cas, el Tribunal de Justícia ha entès que sí que hi ha transferència del risc, que potser no hi ha una transferència en la seva totalitat, però sí que hi ha transferència d'una part significativa del risc, encara que aquesta estigui limitada pel fet de que la configuració jurídica d'aquell servei faci que sigui un servei d'utilització obligatòria. Val? Això ho tenim amb aquesta sentència Privater que us deia, aquí d'alguna manera també torna a recuperar aquesta teoria. Bueno, aquest criteri, més que teoria, aquest criteri. Per tant, desaparició del contracte de gestió de serveis públics, el criteri rellevant ja no és si estem prestant un servei públic o no, sinó que el criteri rellevant és si estem transferint a l'adjudicatari el risc d'explotació d'aquell servei, el que la llei anomena el risc operacional. Si l'estem transferint, estarem davant del que és una concessió de serveis. I si no l'estem transferint, estarem davant del que és un contracte de serveis. Això ho teniu molt ben definit amb els articles 14, 15, 16, 17, en tots els articles de la llei de contractes, que és on es defineix aquests nous tipus contractuals. D'acord? I per tant, vull dir, jo crec que el que és important és millor tenir criteris que no que us llegeixi el que diu la definició. D'acord. Fet això, us estava dient que la concessió de serveis es caracteritzarà per una transferència del risc i us deia que un dels elements claus per saber si hi ha transferència del risc o no serà que l'adjudicatari es remuneri del preu que paguin els usuaris finals. Com serà aquest preu? Quin nom li donarem? Doncs bé, aquest preu és el que fins ara coneixíem tots com a tarifes. Els que d'alguna manera ho heu patit i ho heu viscut, sabreu que durant molts, un dels dubtes doctrinals i a nivell també jurisprudencials més important era aquestes tarifes, quina naturalesa jurídica tenien, si havíem d'entendre que eren taxes, si eren preus públics, si tenien naturalesa tributària, si no, i això evidentment ha donat rios i rios de tintes, sentències, mal de caps, mal de panxes i moltíssimes doctrina i jurisprudència. Finalment, la llei de contractes ha optat per aclarir-nos i tancar aquest debat. El preàmbul utilitza el verb aclarir, per tant, dona a entendre que l'únic que fa és aclarir-lo, que ja estava. Les idees ja estaven, l'únic que no les havíem acabat de tenir clares i ens aclareix a l'article 289 que aquestes tarifes que cobrem, que cobrarà l'adjudicatari dels usuaris finals, que aquestes tarifes seran prestacions patrimonials de caràcter públic no tributaris. Igualment crec que això dona per una altra jornada diferent, per tant anem sumant jornades. Jo et deixo un boli si vols i vas apuntant totes les jornades, però sí que ens sembla important, sobretot pel que els que us heu d'enfrontar amb aquest tema, de que a partir d'ara, en teoria, hem de tenir la qüestió tancada i aquells debats doctrinals, que bueno, jo us ho explicaria perquè és boníssim, vull dir, tot un seguit de sentències arran de la del Constitucional del 95,
en una primera etapa, que ens deien si ho gestiona directament l'administració, el que es cobra a l'usuari final és una taxa, si ho gestionem de forma indirecta a través d'un concessionari estem davant d'una tarifa, però el 2003 canvia tota la jurisprudència arran d'unes modificacions legislatives i ens diuen no, tot ha de tenir naturalesa tributària amb independència de qui ho presti, i tornem a tenir un altre canvi el 2011 amb una altra modificació legislativa. Ara ja està. Ara amb la llei de contractes tingueu clar que és una prestació patrimonial de caràcter públic, de caràcter no tributari. Tindrem dubtes? Sí. Jo, a mi tot això, bueno, a mi i pel que he llegit, tot això genera nous dubtes. Per què genera nous dubtes? Perquè recordeu que us acabo de dir. Us acabo de dir que el fet de que aquella idea de servei públic ja no és una idea important ni rellevant per definir un contracte. El que és rellevant, us he dit, és la transferència del risc. Per tant, ens podrem trobar amb un contracte de concessió de serveis on el servei que es presta potser sí que el podem definir com a servei públic. Perfecte, però no necessàriament, perquè això no és rellevant. Si ho definim com servei públic, també serà una tarifa? No ho sé, vull dir, tenim idees, però això jo també us ho deixo obert com un dubte per poder-ho parlar en un altre lloc. I el mateix ens passarà amb el contracte de serveis. El contracte de serveis, tornem a estar el mateix. Contracte dels serveis, no hi ha transferència del risc, però a vegades un contracte de servei sí que tindrà com a contingut un servei públic, però a vegades no. I el que es pagarà, què serà? Serà una taxa? Serà una tarifa? No ho sé. Vull dir, ja ho dic perquè ens semblava que teníem el debat tancat, que podíem estar tranquils, però jo crec que encara ens seguiran sortint més dubtes i que d'alguna manera us els deixava obert. Tot això lliga amb una altra de les novetats de la llei de contractes, que va relacionat amb el contracte de serveis. Us he repetit ja diverses vegades que ara allò que és important no és que s'estigui prestant un servei públic. Allò que és realment rellevant és que estiguem transferint o no al adjudicatari el risc operacional. Val? Però clar, el legislador espanyol no podia deixar de parlar de servei públic. Són molts anys al darrere, amb molt... No, de veritat, no volia semblar sarcàstica ni molt menys, però és que portem, i us ho explicaria millor altra gent, sobretot com sé que hi ha gent també que ve del món local, amb el món local és cabdal, és central aquesta idea de servei públic per definir molts contractes. Penseu també, no sé si us en recordeu, que el contracte de gestió de serveis públics tenia aquella meravellosa subclassificació, a veure si me'n recordo, amb les societats d'economia mixta, la gestió interessada, la concessió i ja en deixo, i el concert. Categories que ja ens costava, quan anàvem llegint les sentències del Tribunal de Justícia, ja ens costava una mica entendre que ni tan sols poguessin estar dins de la idea de contracte, perquè la idea de risc i ventura quedava absolutament molt anul·lada. No sé si dir afortunadament o no, però han desaparegut aquestes categories, perquè insisteixo, ara únicament tindreu o concessió de serveis o contracte de serveis. Han desaparegut a mitges. Després us diré on torna a aparèixer com a mínim aquesta idea de societat d'economia mixta. Tornem al que us deia. La idea aquesta de servei públic, en teoria ja no és un criteri rellevant, però és lògic que el legislador no pugui obviar que hi ha molts serveis que són serveis públics i, per tant, d'alguna manera, també els hi ha de donar cabuda dins de la llei de contractes. Com ho fa? Ho fa a través, jo no diria que és una nova categoria de contracte, jo ho nego, no estem davant d'una nova categoria de contracte, vamos, crec jo, sinó que el que està fent és un règim especial respecte al contracte de serveis. M'explico millor. Contracte de serveis, quan l'administració busca en el mercat que algú li presti una activitat concreta, d'acord? Però sí que pot passar, i en principi és igual que aquesta activitat sigui un servei públic o no, però
podrà passar que, evidentment, poden haver-hi contractes de serveis on sí que hi ha un servei públic perquè hi ha una ciutadania al darrere que ha de rebre aquest seguit de prestacions. I, per tant, el legislador, des del meu punt de vista, el que ha volgut fer és donar-li un règim especial de regulació. I aquest és el règim que ha introduït amb l'article 312 de la Llei de Contracte. Amb aquest títol que diu serveis adreçats que impliquen prestacions directes a favor de la ciutadania. Segueixen sent contractes de serveis, és a dir, no hi ha transferència del risc operacional. L'adjudicatari, en teoria, no assumeix cap risc. Però sí que hi ha al darrere aquesta idea de servei públic que tant interessa, d'alguna manera, mantenir el legislador. I, per tant, el que fa a l'article 312, d'alguna manera, és tornar a introduir aquella idea de publicatio amb el sentit de que l'administració ha d'haver assumit aquella prestació com a pròpia i ha d'haver regulat el seu règim jurídic, i després el que fa és establir un seguit d'obligacions a càrrec de l'adjudicatari i un seguit de drets a càrrec dels usuaris finals. Però per mi no és un nou contracte, seguirà sent un contracte de serveis, l'únic que té una regulació especial. D'acord? I una mica l'explicació és aquesta, perquè ara no el podem reconduir a la idea de contracte de gestió de serveis públics perquè no hi ha transferència del risc operacional i, per tant, s'ha de quedar en l'àmbit de la contractació de serveis. I, per tant, per això ens surten regulacions com que els béns afectats a aquell servei no podran ser objecte d'embargament. Per què? Perquè al darrere hi ha aquella idea de que tot aquell bé que estigui destinat a la prestació d'un servei públic és un bé que és inembargable i, per tant, aquesta idea d'alguna manera s'intenta introduir dins de la Llei de Contractes. D'acord? Altres idees que m'interessava destacar. Del contracte també de serveis. Fins ara havia hagut, com a mínim nosaltres ens ho havíem trobat, algun dubte sobre si els contractes de serveis podien també regular el que eren prestacions de preus unitaris, podien d'alguna manera demanar unitats d'execució concretes i, per tant, fer una remuneració a través de preus unitaris. Això, amb el text reforç de la Llei de Contractes, no acabava de quedar molt clar i, d'alguna manera, el que ens donava una mica la llum era aquella disposició addicional, la 34, del text reforç de la Llei de Contractes, que, com permetia la modificació dels contractes quan fos necessari incrementar el nombre d'unitats que s'havien de prestar, i això ens ho qualificava de modificació, si bé ens deia que en cap moment excedís del 10% del preu, doncs ja ens donava alguna pista de que sí que era possible un contracte de serveis amb preus unitaris. Ara la normativa jo crec que ho ha deixat absolutament aclarit. L'article 309, dins del contracte de serveis, ja ens diu claríssimament de que el preu es pot realitzar mitjançant unitats d'execució i d'alguna manera torna a reproduir el que era l'anterior disposició addicional 34N. Per tant, ara això, des del meu punt de vista, també ha quedat aclarit. Dit això, un altre punt que em sembla molt important és entrar a parlar del que és la durada d'aquests contractes. Per què? Doncs perquè aquí també hi ha canvis, novetats fonamentals. Si us en recordeu, l'esquema fins ara, quan estàvem davant dels contractes de serveis, l'esquema era el 4+2, no? Tindran una durada de 4 anys els contractes de serveis, amb una possibilitat de prorrogar i de tal manera que la durada total del contracte amb les pròrrogues incloses no excedís dels 6 anys. Això ha canviat. Ara els anys que hem de tenir al cap són 5 anys. Pròrrogues incloses. Segons l'article 29 de la Llei de Contractes, la durada tant dels contractes de serveis que tenen una prestació successiva com dels contractes de subministraments
ha de ser d'una durada màxima de 5 anys. Això és la regla general, però estableix tres excepcions que, déu-n'hi-do, donen un marge molt gran d'actuació. Primera excepció, que sigui necessari donar un termini més llarg perquè l'adjudicatari hagi de recuperar aquelles inversions que ha fet i que estan directament relacionades amb el contracte. Porta oberta, amb un bon informe econòmic i tècnic, un bon informe, no un informe, un bon informe econòmic i tècnic, entenc jo que en molts casos és absolutament justificat i conforme a tota la normativa que aquell contracte hagi de tenir una durada superior als 5 anys. Segona excepció, el que recordeu que estàvem parlant dels contractes de serveis adreçats a persones, doncs pot ser necessari que aquell contracte tingui una durada superior dels 5 anys perquè el tractament als usuaris pugui resultar perjudicat si canvio de prestador. I per tant el legislador ens diu, si tu creus que pot haver-hi, que pot repercutir negativament en l'usuari final el fet que canvieu d'adjudicatari, podreu establir una durada més llarga, més enllà dels 5 anys. El mateix amb un correcte i bon informe que ho justifiqui. I la tercera excepció, que a mi m'encanta, ens diu el legislador, diu, a veure, pot ser que hi hagi un seguit de... Fem-ho al revés. Pot ser que tinguem un contracte que ja ens ha vençut i pot ser que encara no haguem pogut formalitzar, és la paraula que utilitza la llei, el nou contracte. I pot ser que tinguem un seguit d'esdeveniments, diu, imprevisibles, i això, ens diu el legislador, si això concorre, et permeto que prorroguis aquell contracte per un període màxim de 9 mesos. Qui ens diu? Diu, a veure, no és tot tan permissiu com sembla. Ens diu, amb l'anunci de licitació, del nou contracte, del contracte segon, l'hauríeu d'haver publicat com a mínim 3 mesos abans respecte a la finalització del contracte. I ens diu, evidentment, que no podem modificar les condicions del contracte primer. D'acord? No està malament la idea. Jo crec que és molt... ens dona una ajuda per a aquells casos en què realment ens puguem trobar amb aquestes circumstàncies. Dubtes que en genera. Clar, és que l'adjectiu imprevisible, avui en dia imprevisible, sí que hi ha coses, evidentment, però, per exemple, jo què pensava aquests dies per posar-vos exemples? El famós recurs especial en matèria de contractació. Però és que imprevisible no ho és. Te sap greu, et fa mal. Però, home, imprevisible, no ho sé, Vull dir, potser dintre de 3 mesos, amb un informe jurídic, he de dir que sí, que això era imprevisible i que en cap moment havíem pogut valorar que aquell contracte algú ens el recorregués perquè estava perfectament fet, tramitat i adjudicat. Però clar, imprevisible, no ho sé, Vull dir, també és un dubte que tinc i que ja veurem. A mi em sembla difícil defensar que el recurs especial és imprevisible. Si a mi em diuen que ho és, perfecte. Perquè realment la interposició d'un recurs especial és un dels casos claríssims que no et permet formalitzar el nou contracte. Vull dir, és un cas de manual. A mi el que em despista és l'adjectiu imprevisible. Com a cas, em sembla un exemple molt bo, però l'imprevisible em costa ara per ara dir que ho és. També em fa mal el que dir que no s'ha pogut formalitzar el contracte, perquè també buscant amb la memòria del temps recordava algun cas en què et trobes en què el nou adjudicatari, però ja estic parlant del nou adjudicatari, per tant estic parlant d'un contracte que ja ha estat formalitzat, el nou adjudicatari t'havia dit que no t'amoïnessis, que tindria a disposició per prestar aquell servei una flota de 30 autobusos amb una protecció del medi ambient increïble i quan arriba el dia per començar a prestar el servei resulta que la flota d'autobusos no apareix per cap lloc. Però, clar, sí que és un esdeveniment imprevisible des del meu punt de vista,
però no compleixo una altra condició, que em diu que no hagi formalitzat el segon contracte. I en el cas que jo us dic, ja teníem un contracte formalitzat i és en el moment de començar l'execució quan sorgeixen un seguit de fets que impedeixen la correcta execució. Bé, únicament ho deixo com un debat també obert, com un dubte més i que intentarem arreglar. I tot això també, per qui vulgueu sàpiga una mica més, hi ha una sentència molt recent, per això us la cito, del Tribunal Superior de Justícia de Castella i Lleó, una sentència del 2 de juny del 2017, que precisament amb uns serveis d'ajut a domicili, és de l'Ajuntament de Segòvia, va entendre que no els va passar això, se'ls va extingir un primer contracte, encara no havien adjudicat ni formalitzat el segon contracte i van prorrogar-li el primer. El tribunal s'ho carrega perquè diu doncs, que l'única forma d'estimar... Clar, no hi havia la llei de contractes en vigor, però perquè diu que les pròrrogues no poden superar mai el període inicial, perquè diu que no es poden establir pactes contraris a l'ordenament jurídic i perquè entén que els contractes que tenen una durada determinada s'extingeixen quan aquest termini ha arribat. Però clar, aquí el més flagrant de tot és que la nueva licitación se acuerda el 15 de enero, es decir, 15 días antes a que finalizara la prórroga y, por lo tanto, la duración máxima legal del contrato. Clar, potser, si a l'òrgan de contractació s'ha posat 15 dies abans en recordar-se de que ha de fer un nou contracte, potser sí que això no compleix amb els estàndards de bona administració i de bona gestió. Únicament us ho dic com un comentari anecdòtic, bueno, no anecdòtic, no, però que tinguem en compte que, des del meu punt de vista, el tema d'aquest, a mi particularment, m'agrada, perquè jo crec que moltes vegades el gestor és el que es troba amb el problema damunt de la taula i aquesta possibilitat d'ampliar la durada del contracte pot ser bona perquè tindrem empara legal, però atenció, perquè hi ha uns requisits que haurem de complir. I com tota la vida, com estem anant en contra de la concurrència, seran d'una interpretació estricta i restringida. Per tant, això seria pel que fa a la durada tant del contracte de serveis com del contracte de subministraments. Què passa amb les famoses concessions? Clar, jo us he parlat de les concessions de serveis. Atenció, hi ha una altra concessió dins de la tipificació de la llei de contractes, que és el de la concessió d'obra. Que una mica, ja existia abans la concessió d'obra pública, és aquesta filosofia de jo t'encarrego que em realitzis una obra i tu, adjudicatari, et remuneres en l'explotació d'aquesta obra. Si hi ha transferència del risc, podrem entendre que estem davant d'una concessió d'obres. Durada. Quina durada ens diu la llei? Regla general. Un màxim de 5 anys. Per què? Per el que dèiem. Ara ens trobarem que, com a concessió de serveis, tindrem molta casuística del que abans eren contractes de serveis, però on ara hi ha transferència del risc. I aquesta durada no és, tornem a el que us deia al principi de l'exposició, no és una decisió discrecional nostra. Mira, com en cau molt bé aquest adjudicatari o com és un pal haver de tramitar, licitar i adjudicar contractes, donem-li el màxim de 5 anys i així fins d'aquí a 5 anys no tornem a estar davant del problema. No, la durada, quan estem parlant de concessions, siguin serveis o obres, i això jo crec que és molt important, la durada s'haurà d'establir sempre tenint en compte aquelles obres i aquells serveis que són objecte del contracte, és a dir, calculant realment el temps que necessita a l'adjudicatari per rescabalar-se del preu del contracte, de les despeses que li genera el contracte. Insisteixo, això també necessitareu tots vosaltres al darrere uns tècnics que us puguin avalar i que us puguin justificar perquè un contracte ha de tenir una durada d'un o de 5 anys, però haurà d'estar sempre lligat a aquell servei o a aquelles obres que constitueixen l'objecte del contracte. Com sempre, això és el principi, però la llei de contractes ens dona dos sortides més. Diu, a veure,
En alguns casos podrem fer-li una durada superior als 5 anys. En quins casos podrem fer una durada superior als 5 anys? Doncs quan considerem que el concessionari necessita més temps per recuperar les inversions que ha fet i per obtenir un rendiment sobre el capital que ha invertit. I tant les inversions inicials com les inversions que s'hagin realitzat durant la vida de la concessió. Doncs tornem a estar igual. Necessitarem un excel·lent informe tècnic que justifiqui el per què la durada d'aquella concessió ha de ser superior als 5 anys. De totes maneres, el que sí que ens diu la llei és que, sigui com sigui, la durada màxima d'aquests contractes s'haurà d'establir en 40, en 25 o en 10 anys. I segueix clavat els mateixos criteris que seguia el Terrafós. 40 anys quan hi ha una execució d'obres o una explotació del servei, 25 anys quan un servei és no sanitari i 10 anys quan és un servei sanitari. Val? Però, insisteixo, la filosofia, ara i abans també ho era, la filosofia en les concessions és no vaig al màxim dels anys que em permet la llei, no fem un regal al licitador, a l'adjudicatari. Hem de sempre tenir clar quina és la feina que ens fa i quin és el període real de temps que es necessita per poder-se rescabalar per aquella feina. D'acord? Tinc encara una miqueta de temps. Altres novetats, i a mi l'estómac ja em fa soroll, suposo que vosaltres també. Espero que a mi no se me senti pel micro, que ja seria més lleig. Però, bueno, altres novetats que tenim. Ha desaparegut i per desaparegut el famós, molta fama però poca glòria, el contracte de col·laboració del sector públic i del sector privat, un contracte que es va introduir com una de les grans novetats amb la llei del 2007, en la 30-2007, ha desaparegut del tot. Pensem que no tenia reconeixement a nivell de directives europees, Per què ha desaparegut? Jo ben bé no ho sé, no havia tingut molta sortida a la pràctica. Jo solament recordo que cada cop que ens llegíem la definició ens costava molt aplicar-lo, perquè com havia aquella primera part de sempre i quan no sigui reconduïble a cap altre dels tipus contractuals, deies, pues sí que ja m'hi has matat, perquè sí que és reconduïble, el que jo vull fer sí que ho puc reconduir a un altre tipus contractual. Bé, ara per ara ha desaparegut, i amb els molts anys que porto ja a l'administració jo no n'he vist cap. Bueno, jo, Alguns. Què més? Com ens defineixen el contracte d'obres? El contracte d'obres més o menys és la definició que teníem amb la normativa anterior. A mi el que m'agradaria destacar és que ens deixa molt clar el que podríem anomenar el concepte funcional de l'obra. Què vull dir pel concepte funcional de l'obra? Vull dir que ha de quedar molt clar que el poder públic ha de participar en la definició d'aquella obra pública. Què vull dir amb això? Que fem obres públiques perquè l'administració o el poder adjudicador decideix que s'ha de fer aquella obra, no perquè un privat ens ve a portar la seva obra i ens demana que la paguem amb diners públics. Per tant, ha d'haver-hi una intervenció molt important del poder públic en la definició de l'obra. Un altre punt que també és important quan es delimita el contracte d'obres, doncs que regula molt bé tot el que sigui necessari per evitar un fraccionament il·legal de les obres, per evitar doncs, que estiguem anant en contra dels principis de publicitat i concurrència. Altres novetats, doncs els contractes mixtes. Fins ara els contractes mixtes no estaven contemplats a la directiva del 2004 de forma clara, sí que possibilitava doncs, que en un mateix contracte es poguessin fusionar prestacions que corresponguessin a dos contractes diferents, però com a tal definició no existia. Amb el 2014 sí que d'alguna manera hi ha una regulació molt més acabada del contracte mix i més que res el que interessa és que el seu règim jurídic quedi molt ben delimitat
bàsicament per impedir l'aplicació d'aquelles normes que són d'obligatori compliment. Pel que fa a la forma d'adjudicar aquests contractes, el que fa la llei és transposar el que és la directiva comunitària. I pel que fa a tot el tema dels efectes, compliment i extinció, es remet a allò que diguin els plecs. Jo us volia aportar únicament també com un exemple, també perquè és molt recent, una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals. És una resolució molt recent del 5 de setembre del 2017, més que res perquè algú va tenir la meravellosa idea de dir que era un contracte mixte, aquell contracte que unia el Servei Públic de Transports de Viatgers i el Servei Públic de Transports de Viatgers per Ferrocarril i Carretera. Per què va voler dir que era un mig-mix? Doncs perquè li interessava d'alguna manera poder interposar recurs especial en matèria de contractació. I l'única forma que tenia per poder anar al recurs especial era dir que l'òrgan de contractació ho havia qualificat malament i que ens trobàvem davant d'un contracte mix. El que fa el Tribunal de Recursos Contractuals entén doncs, que no, que això de cap de les maneres és un contracte mix, sinó que d'alguna manera està agafant prestacions algunes pròpies de dos tipus de transports diferents, però que allò no és un contracte mix, sinó que ha estat ben qualificat quan s'ha qualificat com un contracte de concessió de serveis i que, per tant, no té accés al que és el recurs especial. Bueno, una mica, jo crec que ara també veurem com ho apliquem a la pràctica, però amb les noves formes, amb els nous criteris que ens dona la llei de contractes de com haver d'adjudicar els contractes mixts, segurament no hauríem de caure en aquest problema. I ja últim, ja sí que acabo, el que us deia, en teoria semblava que havien desaparegut totes aquelles categories o subcategories del contracte de gestió de serveis públics, però atenció, perquè la disposició addicional 22a de la llei de contractes torna a fer sortir la possibilitat de que hi hagin societats d'economia mixta, però l'únic que ens diu és que podem adjudicar directament o bé un contracte de concessió d'obra o bé un contracte de concessió de serveis a una societat d'economia mixta sempre i quan l'elecció del soci privat s'hagi fet de conformitat amb la llei de contractes. Per tant, primer s'haurà d'adjudicar o s'haurà de buscar, millor dit, el soci privat a través de les normes de publicitat i concurrència i després, si s'acaba constituint una societat d'economia mixta on hi hauria capital públic i capital privat, se li podria acabar adjudicant directament o bé una concessió d'obres o bé una concessió de serveis. I en principi això és bàsicament algunes de les novetats que us volia explicar. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.